pel·lícula 2001, Una odissea a l'espai, no va ser nominada a la categoria de millor vestuari per l'Oscar de l'Acadèmia el 1968 perquè es va creure que els simis utilitzats eren de veritat, quan en realitat es tractava de disfresses. En el seu lloc, irònicament, va estar nominada al Planeta dels Simis. No obstant, la pel·lícula de Kubrick va sumar 4 nominacions i es va endur l'Oscar a millors efectes visuals. No me explico por qué en este país de los vascos hay más brujería que en cualquier otro lugar del mundo. Aquelarre és una pel·lícula dirigida per Pablo Agüero, estrenada el 2020 sobre la bruixeria com a representació dels tabús i repressió del sentit lúdic de la vida. Maria Ibargure. Ens trobem al País Basc. És 1609. Els homes de la regió han marxat a la mar. L'Anna participa en una festa al bosc amb altres noies del poble. El jutge Rostegui, encomanat pel rei per purificar la regió, arresta les noies i les acusa de bruixeria. Decideix fer tot el que calgui perquè confessin el que saben sobre l'Aquelarre, cerimònia màgica durant la qual, suposadament, el diable inicia les seves servidores i s'aparella amb elles. La història pren inspiracions de les notes escrites per Triangelar, inquisidor francès autor de Tractat de Bruixeria Basca, després de visitar Euskal Herria el 1609. És una vieja canción que tiene de malo. Canta-la. El llibre retrata la figura de la bruixa com una dona revolucionària. Segons el director Pablo Agüero, la pel·lícula és fruit d'una llarga recerca basada principalment en aquesta obra. La cinta en realitat parla de la quotidianitat, impetuosa, irracional i carregada d'obscuritat. Es tracta d'un frenètic conte de terror, connectat estèticament a les últimes aportacions al gènere, en el que el més pertorbador és sempre el terror quotidià. El film ha acollit 9 nominacions als Goya, incloent el Goya a millor actriu per Amaia Berasturi. A més, Aquelarre va ser nominada a millor pel·lícula als Premis Feroz i va ser present a la secció oficial de llargmetratges al Festival de Sant Sebastià.